Ens trobem davant d'un dels mosaics descoberts a la vila romana de Can Pau Virol, actual bell lloc del Pla, a Girona. La clau d'aquesta peça es troba a la mà del personatge masculí. Què hi porta? Si és una troca, no hi ha dubte que és Teseu, en companyia d'Ariadna, abans d'entrar al laberint del Minotaure, amb el fil ben agafat. Si és una poma, només poden ser Paris i Afrodita, i estaríem a les portes de la guerra de Troia, quan Paris tria Afrodita com a la deessa més bella. Quina creieu que és la interpretació correcta? No patiu, els estudiosos encara no s'han posat d'acord. Tot i que hi ha arguments de pes que ens fan pensar que l'escena mitològica, descrita per l'artesà del segle III després de Crist, és la de Teseu i Ariadna. Sigui quina sigui, el que està clar és que el minuciós mosaic, on encaixen totes les peces, formava part de l'exquisida decoració de la llar d'una important família romana. Al igual que alguna de les peces que acompanyen el mosaic en aquesta nau.